Doncs jo voldria explicar dos o tres records que tinc molt vius del Tisner. Tornem a començar, potser? Sí, no? Sí, voldria explicar dos o tres records que tinc molt vius del Tisner, perquè la meva relació amb ell va ser molt intensa durant uns anys. És a dir, hi ha un record que és el Telexpress, el diari Telexpress, que jo hi treballava, hi escrivia, i el Tisner hi feia els gargots, els ninots, deia ell. No? I com que jo he estat sempre molt mal dibuixant, quan arribava a la redacció em quedava embadalit amb el tauler veient-lo dibuixar. No? I m'he d'estar xerrant, naturalment. Aquest seria un. En virtut d'aquest contacte que teníem de jo, de Boyer, i ell dibuixant i xerrant, d'aquella manera que tenia ell tan especial i tan indescriptible, d'aquí va venir que doncs, jo vaig conèixer amb un personatge molt important i que en aquell moment va donar peu a unes llargues entrevistes que vaig fer a Destino, i era el Gabriel García Márquez. Jo vaig arribar un cap de setmana, o dilluns vaig arribar al Telexpress, el cap de setmana havia estat embadalit amb els 100 anys de soledat. Vaig arribar i li vaig dir, Tisner, tinc un llibre meravellós que he llegit i te l'haig d'explicar. I li vaig dir, quin llibre és? Els 100 anys de soledat. Diu, home, és el Gabo García Márquez. I m'ho va dir un toc, vaig dir, això què vol dir? I que ja ho coneixes. Diu, home, i tant, si ho coneix, el Gabo és molt amic meu, de Mèxic. Diu, i a més, viu a Barcelona en aquest moment. I en aquell moment començava a fer unes coses de Destino i em va dir, què li vols fer, una entrevista amb ell? Total que aquella mateixa setmana ens vam anar a casa, al Gabó, i vam fer una llarga entrevista que es va convertir en un monòlogo con Gabriel García Márquez de Destino l'any 68. Això ho dec en el Tisner. I després hi ha un tercer record lligat, i és que ell té una de les novel·les que a mi més m'agraden de la literatura catalana moderna. Una novel·la que no sé si en aquest moment està en circulació, però que s'hauria de pensar a reeditar, que és Paraules d'un putó novell. És una novel·la sense parangó. Sabeu que Paraules d'un putó novell significava fer la conquesta d'Amèrica al revés. És a dir, els mexicans conquistaven Espanya, conquistaven la península. I aleshores aquesta novel·la en català era magnífica. En castellà ell mateix la va traduir introduint mexicanismes. I, per tant, entre tota la producció del Tisner, si em féssiu dir ara una novel·la, diria Paraules d'un putó novell. I m'agradaria reivindicar la reedició d'aquest llibre. I després perquè un dels primers premis que em vaig presentar com a novel·lista va ser el Bertrana, el segon premi Bertrana de l'any 69, i el va guanyar el Tisner amb Prohibida l'evasió, i jo vaig quedar finalista. Jo era un... Començava en aquell moment a escriure, vam quedar, me'n recordo, 3-2, i va ser un honor. Va ser un honor estar a ser finalista amb ell, que de vegades doncs, al llarg dels anys ho celebràvem i ho comentàvem. I aquests són els meus records del Tisner. Em podria seguir parlant no 5 minuts, sinó una hora. I vull dir, vull acabar dient, que el recordo, eh? Que no l'he oblidat en absolut. A part, vam ser gairebé veïns a Barcelona i vam sempre xerrar moltíssim millor, moltíssim.